Ama que raque volem ensenyar i del nostre poble anem a parlar de totes les coses que n'hi ha. Et diré per on anem a començar, una mica d'atenció hauràs de mostrar. A veure si és que existeix la capacitat de tot recordar. Bé, ara que tinc la teua atenció, vaig a parlar-te del nostre castell. Sobre ell va molta gent a caminar o córrer, pujar tot aquell coster, amb la meta d'arribar i veure tot el poble des de dalt. Des d'ací pots apreciar els morts i cristians desfilant. Així que te vas a trobar en alguns dels nostres bars, però ara amb aquests temps de pandèmia i temps de virusos volem trobar respostes i solucions per a tota la ciutat. Potser en la vacuna millores hi hauran i totes les nostres mobilitats tornaran a il·luminar, però mentrestant tots nosaltres asseguts haurem d'esperar. Canvien altre tema, això és una realitat. Mira, aquesta pandèmia com s'ha deixat en el nostre poble, resposta volem trobar, no sabem com ens hem ficat en aquest problema per tots els costats. Ara mira del que parlem els treballadors de març fins que va començar la crisi mundial, el que va caracteritzar la nostra novetat. Passant i passejant les hores al carrer de les nostres espècies són coses que estimem, rient i feliç amb els nostres amics a les nits de l'estiu on t'anaves divertint hasta el fàcil. Anem a finalitzar amb aquest raquet hem ensenyat i del nostre poble t'hem parlat de totes les coses que n'hi ha. Et diré per on això es va acabar, tot el que hem parlat del nostre poblat, a veure tot el que